Faig aquí un petit resum del que parlarem. Us introduiré el fet i el concepte del que és la proporció àurea, la raó àurea. Faré una mica unes 4 pinzellades sobre geometria que tenen a veure amb la raó àurea i ràpidament intentaré passar cap a una de les parts principals de la xerrada, que és quin és el paper que juga la raó àurea dins del que és el concepte d'estètica. La presència de la raó àurea en obres d'art, en arquitectura, en disseny industrial. Moltes d'aquestes coses, veurem, algunes són certes, algunes no són certes. Us repto a que penseu quines ho són i quines no a mesura que les vagi explicant. Jo, quan acabi, ja aniré detallant una a una quines són i quines no. Després introduiré breument la successió de Fibonacci. Parlarem de la connexió que hi ha entre les dues, la raó àurea i la successió de Fibonacci, que és una connexió molt profunda i amb moltes conseqüències. I, finalment, parlarem de quin és el paper que juguen la successió de Fibonacci i la raó àurea a la natura, que és, potser, des del meu punt de vista, la part més interessant. Doncs vinga, posem-nos en matèria. Avui parlarem principalment, o sigui, el principal protagonista i reclam d'aquesta xerrada és aquest nombre d'aquí. És un nombre molt especial en matemàtiques. Tenia una transparència prèvia que al final he eliminat, en la qual parlava del nombre pi, el nombre d'Euler, el nombre phi. Són aquests nombres que tenen nom propi dintre de les matemàtiques i que tenen una importància molt gran per qüestions científiques, per qüestions estètiques, per moltes altres. Faig un breu repàs aquí, algunes coses d'aquestes ja les haureu vist a l'exposició de fora, que era ben extensa. La raó àurea, ara mateix li diem phi, per culpa d'aquest senyor d'aquí, l'escultor Fídies, que suposadament, com heu vist a un dels panells, va utilitzar aquest nombre en la construcció de la façana del Partenó. Després ja veurem si això és cert o no. Però, de fet, el primer registre escrit que tenim de la raó àurea el trobem en el 6è llibre d'Euclides, els Elements, el 6è llibre dels Elements, que va escriure Euclides. És un volum importantíssim en la història de la ciència. I allà apareix, com deia, la primera definició del que és el que avui en dia diem la raó àurea, que ell ho va definir com un segment en extrema raó i mitjana. Bé, és un nom que s'ha acabat perdent al llarg de la història, però és la primera vegada que apareix en un text escrit. Segueixo l'ordre cronològic en el temps, me'n vaig aquí baix. Després apareix aquest senyor que en diem Fibonacci, que de fet es deia Leonardo da Pisa, al segle XIII. També va jugar un paper molt important en la història de les matemàtiques a través d'aquest llibre, Liber Abaci, del que ja en parlarem una mica més endavant, on s'introdueix la seqüència que finalment ha acabat portant el seu nom. I una mica més endavant, aquí tenim Luca Pacioli, que es va referir al nombre auri com divina proporció, era col·lega de Leonardo da Vinci, i una mica més endavant, Johannes Kepler va començar a explorar la connexió entre aquests dos fenòmens, la successió de Fibonacci i la raó àurea. I finalment, al segle XX, un matemàtic, Marc Barr, va suggerir que allò que li havien dit divina proporció o la raó extrema i mitjana o secció divina o secció àurea, li diguéssim phi. I ara, avui en dia, pràcticament tothom el reconeix com a phi. Phi per Fídies. Quedeu-vos amb això, que una mica més endavant en parlarem. Però bé, què és la raó àurea? Què és la raó àurea? Us explico la definició pelada. La definició pelada és que la proporció àurea és la relació de tamanys que establim entre dos segments que són desiguals i que mantenen aquesta relació especial, que és que el petit és el gran com el gran és el total. Molt bé, ara he dit això i visualitzem-ho, perquè potser algú pensarà que és com no dir res. Si visualitzem això, imagineu-vos una corda, qualsevol, i jo aquesta corda la tallo en dues parts. I la puc tallar de moltes maneres. Aquest punt d'aquí el puc posar aquí al mig, i cadascuna de les porcions amb les que hagi tallat aquesta corda seran iguals. I mantindran una proporció amb el total que serà un mig. Cadascuna de les porcions serà la meitat del total.
O puc tallar-lo per aquí a un quart i una serà una quarta part del total, l'altra serà 3/4 parts. En funció d'on faci el tall, tindré unes certes proporcions a unes altres. Bé, doncs hi ha un tall molt concret que fa que es compleixi aquesta proporció d'aquí. Que bàsicament el que està dient, aquí estic dient que B, veieu que estic dividint A entre B i dic que això és el mateix que A més B entre A. Això què vol dir? Estem fent una divisió, no? Estic dividint A entre B. És el mateix que preguntar-me quantes vegades cap B dintre de A. El que estic dient és que quan faig un tall així, B cap dintre de A el mateix nombre de vegades que A i cap a dintre del total. És una relació molt concreta, és una proporció molt concreta, i ara anem a veure quina és aquesta proporció. Quan val això? Quan val el número de vegades que aquest segment cap a dintre d'aquest altre? I per fer això agafaré el mateix dibuix, però faré ús d'un llenguatge que no existia en l'època dels grecs, va venir molt més tard amb els àrabs, que és l'àlgebra, però que ens va molt bé per resoldre aquest tema. Ara, a aquesta porció A li dic x, i a aquesta porció B li diré 1, i el total, per tant, és x més 1. I aquesta mateixa relació, que abans es complia, ara s'escriu d'aquesta manera. No he canviat res més que les etiquetes, estic simplement reescrivint d'una manera diferent el que ja deia abans. L'avantatge és que ara això se m'ha convertit en una equació, i per tant puc manipular-la. Puc multiplicar per x a banda i banda, passar tots els termes que estan a la dreta a l'esquerra de l'equació, i acabo trobant això, que li diem l'equació àurea. És una equació de segon grau, de les que resolíem tots a l'escola, quan érem petits. I la resolem i obtenim un valor. La solució positiva, n'hi ha dues, recordeu les equacions de segon grau tenien dues solucions, a vegades. Doncs la solució positiva és aquest nombre. El nombre 1 més arrel quadrada de 5, tot això dividit entre 2. I tal com havia escrit les coses, aleshores, precisament és aquesta proporció, la que ja buscava. Per tant, el número de vegades que el segment petit cap dintre del segment gran, que és el mateix que el nombre de vegades que el segment gran hi cap al total, és aquest nombre d'aquí, que l'hem batejat com el nombre fi. Un nombre fi que és exactament aquest. És un nombre, per culpa d'aquesta senyora d'aquí, l'arrel quadrada de 5, resulta que és un nombre irracional. I com a nombre irracional és molt llarg, tan llarg que no s'acaba mai. Aquí hi ha uns punts suspensius perquè em podria estar tota la vida escrivint nombres. I la diferència entre aquest nombre i un nombre racional és que un nombre racional el puc expressar com el quocient de dos nombres i si té una expansió decimal, o bé és finita o bé és infinita, però amb repeticions. I aquí els nombres no es repeteixen mai, no hi ha manera de saber quin nombre vindrà a continuació. És un nombre molt llarg. Molt bé. Aquest nombre, en el fons, en l'època en què els grecs van començar a treballar amb ell, tenia molt més atractiu, més que per ell mateix, tenia molt més atractiu a partir de les relacions que tenia amb la geometria. Sabeu que els grecs, en particular els pitagòrics, estaven obsessionats amb el nombre 5 i estaven obsessionats amb el pentàgon. Per què? Perquè en el pentàgon hi puc definir, perdoneu, si traço totes les diagonals internes del pentàgon, hi puc definir aquesta estrella de 5 puntes, que en diem el pentagrama. I aquesta estrella de 5 puntes, casualment, compleix una sèrie de propietats molt curioses, i és que al costat, aquesta diagonal d'aquí, entre el valor de la longitud d'aquest costat, mantenen la proporció àurea. Això en diem un triangle auri. Però això també passa amb aquests dos costats, el costat del pentàgon i aquest tram de la diagonal. I ens tornem a trobar el mateix amb aquest tram de diagonal i el més petit dels trams. Per tant, fixeu-vos que dintre d'aquest pentagrama hi ha un munt de segments, les longituds dels quals mantenen la proporció àurea. Del pentagrama
realment em podria passar molta estona parlant perquè hi ha molt interès al respecte. A més, ha tingut una influència grandiosa en la cultura occidental. Però en aquesta xerrada ens centrarem més en un altre objecte geomètric, que és el rectangle auri. Anem a veure com construïm un rectangle auri i què és un rectangle auri. Partim d'un quadrat. Un quadrat que m'és igual quines són les seves dimensions, escalem-lo a un 1 de costat, és un quadrat que fa 1 per 1, i ara calculem el punt mig d'aquest quadrat i tracem un radi des del punt mig fins al punt més alt i abatim aquest radi i creem aquest arc d'aquí, i el punt on impacta aquest arc, amb la continuació d'aquest segment, ens dona el punt fins on hem d'allargar aquest costat per convertir aquest quadrat en un rectangle auri. Això és el que en diem un rectangle auri. Un rectangle que les seves proporcions mantenen la proporció àurea. La longitud de la base, dividida per l'altura d'aquest rectangle, és el nombre fi. I fixeu-vos que això és el que ens donarà la porta d'entrada a quina ha sigut la influència de la proporció àurea en la història de l'art, perquè aquest rectangle auri és el que haureu vist en els panells de l'exposició, que apareix màgicament en un munt d'obres d'art. Per tant, ara el que vull fer és utilitzar aquest rectangle auri i la raó àurea per analitzar una mica tot el que és el paper de la raó àurea en l'art, en l'arquitectura, en el disseny industrial i en altres aspectes que apareixeran al llarg d'aquest tros de la xerrada. I si vull parlar d'estètica, que és en definitiva el que estic fent, parlant d'estètica, aleshores, i vull fer-ho històricament, estareu d'acord que si he de parlar de coses velles amb B alta i molt antigues, doncs ens n'haurem d'anar a Giza, per començar. Per què estic posant aquí les piràmides? Les estic posant perquè ara el que faré és un repàs de tots aquells fenòmens que podeu trobar per internet, en llibres publicats, en articles de recerca de matemàtiques, fins als últims anys, on es fan una sèrie d'asseveracions respecte a l'aparició de la proporció àurea en tota una sèrie de monuments. El més antic dels quals és precisament la piràmide de Keops a Giza, que es diu que manté aquestes proporcions. Fixeu-vos, això ho trobareu en moltes publicacions, en el que es diu que si preneu la distància que hi ha des del punt mig d'una de les arestes de la base d'aquesta piràmide fins al centre de la base, i això li diem 1, aleshores la distància del pendent d'aquesta cara de la piràmide aleshores val fi, i l'altura de la piràmide val arrel de fi. El que estic dient és que si la base, aquest tros d'aquí, m'ho invento, mesura 100 metres, per dir alguna cosa, aleshores aquest tros d'aquí mesura 100 vegades fi, i l'altura de la piràmide mesura 100 vegades l'arrel de fi. Penseu si creieu que això és cert o no. Després ho discutirem. I d'aquí passem a l'exemple més clàssic de tots, i a partir del qual coneixem el nombre de fi com fi, que és el Partenó d'Atenes, en el qual trobareu literatura inacabable de com Fídies va treballar la façana d'aquest Partenó per incloure la raó àurea en moltes de les longituds que trobem aquí. La primera de totes i la més evident és la proporció entre l'amplada de la façana i l'altura total de la façana, que segueix la proporció àurea. També ho fa la relació de longituds que hi ha entre l'altura de la columnada i la del capitell aquest. Com es diu això, capitell? Algú sap com es diu exactament això? Algun historiador de l'art aquí? I l'altura total de la façana, dividida per l'altura de la columnada, suposadament també segueix la proporció àurea. Clar, fixeu-vos que tot això comença per aquesta obsessió que tenien els grecs en pensar que el rectangle auri era
un concepte en el qual els éssers humans ens sembla que les proporcions del rectangle auri són les més agradables a la vista. Això és una frase que es llegeix molt al respecte. Després podem discutir, si voleu, fins a quin punt té sentit o no això. Però se suposa que els grecs van utilitzar, i després d'ells, inspirats en ells, molts altres artistes, van utilitzar el rectangle auri precisament per això, perquè des d'un punt de vista psicològic, als humans ens sembla que les proporcions d'un rectangle auri són especialment agradables. Estic parlant d'un concepte purament estètic. Molt bé, a part del Partenó, trobareu també, en, com dic, publicacions, pàgines d'internet, etc., moltes altres construccions arquitectòniques que suposadament també inclouen rectangles auris en algunes de les porcions de les seves construccions. Aquí teniu Notre Dame, que se suposa que està farcida de rectangles auris en diferents regions de tota la façana. Tots aquests rectangles, siguin més petits o siguin més grans, tots ells mantenen les proporcions del rectangle auri. Fins i tot el Taj Mahal, trobareu aquí també farcit de rectangles auris. També un bastant conegut és la seu de les Organitzacions Unides a Nova York, que suposadament són 3 rectangles auris apilats una sobre de l'altra. En parlarem una mica més endavant també d'aquests. I després podem passar a la pintura, també heu trobat allà fora l'últim sopar de Leonardo da Vinci, on hi veureu també moltes publicacions en les quals s'hi encaixen en aquest quadre rectangles auris, des del sostre fins a l'altura dels caps dels apòstols, en la pròpia figura de Jesús entre la taula i la finestra, ple de rectangles auris. Té lògic pensar això. En definitiva, Leonardo da Vinci era un home obsessionat per les matemàtiques. Per tant, té lògica pensar que buscaria incloure rectangles auris en les seves obres. També en la més famosa de les seves, a la Gioconda, també se suposa que el rostre de la Gioconda és un rectangle auri, per aquí dintre també el nas, l'ull, la boca, per fora, la figura sencera. Molts rectangles auris en història de l'art. Seurat, també, aquest quadre, si el busqueu per internet, Raó àuria. Busqueu per internet aquesta nit. I aquest quadre us apareixerà segur, el de Seurat. Us apareixeran les figures emmarcades en rectangles auris. A vegades les figures, a vegades un segment per aquí dalt i la resta del quadre. També el naixement de la Venus, de Botticelli, trobareu que segueix aquestes proporcions, indiquen com des de l'alçada dels ulls fins al front, si això ho escalo, diguéssim, a la proporció àurea, aleshores des de la barbeta fins al coll, fins aquí, a l'alçada del pit, és el quadrat de la raó àurea, fins al melic és el cub de la raó àurea, fins al final de la mà tapant-se la regió púbica és la quarta potència de la raó àurea. I també, tot i que aquí estic fent trampa, realment el que estic explicant ara m'estic aprofitant d'una obra d'art amb clara inspiració clàssica, però no estic dient que Botticelli pensés això, estic aprofitant aquesta simplement per il·lustrar un fet que els grecs deien, que és que el cos humà, fins i tot el cos humà, està dissenyat per seguir la proporció àurea. Que si l'alçada total del cos és fi, aleshores des del melic fins als peus ha de ser 1. Per tant, la relació de longituds entre el melic i els peus, o des de dalt de tot del cap fins als peus, segueix també la proporció àurea. També veurem si això té sentit o no. I en música, trobareu articles que parlen de com Mozart, Chopin, Bartók i Debussy codificaven les seves partitures per incloure la proporció àurea allà, en els tempos de les melodies que composaven. I en el disseny industrial, en el disseny de paquets de tabac, en targes de crèdit, en el nostre DNI nou, en el DNI antic, un munt. Per tant, sembla que realment la raó àurea apareix per tot arreu. Ara la qüestió és que potser no apareix per tot arreu. I això és el que ara voldria que repasséssim
una mica. Perquè aquí, no sé si a algú de vosaltres li ha quedat la sensació una mica que sembla que estiguem forçant que aparegui la proporció àurea en alguns llocs que potser no hi és. I una mica és el que està passant. I, de fet, és molt interessant que passi això. I té una explicació. Té una explicació psicològica, desconec el terme tècnic des d'un punt de vista de psicologia, però té una explicació, el fet que estiguem trobant patrons regulars i que estiguem trobant la raó àurea per tot arreu. Això forma part d'una de les característiques que ens caracteritza com a humans, que és l'obsessió per buscar patrons en allò que observem. Això és una de les millors avantatges evolutives que tenim respecte a la resta d'espècies i casualment és una de les coses que ens fa ser bons en matemàtiques, els humans, però a vegades ens juga mala passades. Per què? Perquè, com dic, ara veurem que en el fons hi ha moltes coses que no són com semblen. Les piràmides de Giza, per exemple, que hi ha molta literatura a internet sobre com els egipcis van incloure la raó àurea en les seves piràmides. Ara estic parlant de fets contrastats. No diré que sigui mentida el que es digui. El que faré és intentar fer un judici científic i, com a tal, intentaré fer un judici basat en evidències sòlides. Evidències sòlides. I evidències sòlides no n'hi ha ni una de que els egipcis utilitzessin la raó àurea. Ni una sola evidència sòlida. Quan dic una evidència sòlida vull dir un pergamí en el qual s'expliqui que algú va incloure la raó àurea en la construcció de la piràmide. Els egipcis ni tan sols coneixien els nombres irracionals. Estaven lluny de conèixer-los. Els egipcis, a més, moltes vegades la cultura popular els situa en un pedestal com si fossin els mestres de les matemàtiques gairebé, com si sapessin fer tot abans que els grecs. Les matemàtiques dels egipcis eren matemàtiques molt pràctiques. Molt pràctiques. Això no és cert. Què passa amb el Partenó? Aquesta és una asseveració molt forta, perquè el nombre fi li diem fi per Fídies, perquè suposadament Fídies va utilitzar la raó àurea en la construcció de la façana del Partenó. I això tampoc hi ha evidències sòlides al respecte. És plausible que utilitzés la raó àurea, però no hi ha cap document arqueològic o històric o cap escrit matemàtic que digués que ell va utilitzar realment la raó àurea en la construcció del Partenó. De fet, si us hi fixeu, ara no vull tirar enrere, però el Partenó es va construir un segle i mig abans que Euclides definís per primera vegada la raó àurea. Això no vol dir que no la coneguessin abans. No vol dir que no la coneguessin abans. Però no hi ha evidències sòlides de que s'utilitzés. Per tant, això tampoc. I aquesta és forta, aquesta asseveració. Què passa aquí amb la Gioconda i amb els quadres de Seurat, etc.? Doncs tampoc. Tampoc no hi ha cap evidència sòlida de que el senyor Leonardo da Vinci utilitzés la raó àurea i que els quadrats i els rectangles auris que veieu col·locats a la Gioconda i a l'Últim sopar, tot això és el que deia abans, l'obsessió dels humans en intentar veure coses on no hi són. Insisteixo, no estic dient que no ho fes. El que estic dient és que no hi ha cap document que digui jo, Leonardo da Vinci, vull pintar aquest quadre utilitzant la raó àurea o un altre que estudiés a Leonardo da Vinci dient al respecte. Res. Aquí faig una puntualització. Aquests senyors, Serusier, Juan Gris, Severini i Salvador Dalí, sobretot, que heu vist unes quantes obres a fora, sí que la van utilitzar. I això ho sabem. Però ho sabem perquè ells ho van dir. I tampoc ho van fer per les raons que creiem que els grecs o Leonardo da Vinci ho van fer. No ho van fer per raons estètiques. No va col·locar rectangles auris en les seves obres perquè pensés que les seves obres serien més atractives a la psicologia humana. Ho va fer perquè li agradava experimentar, perquè estava de moda el nombre auri, perquè va voler incloure les matemàtiques amb les seves obres d'art, com tantes altres coses va fer, perquè era un geni, no? I què passa amb l'arquitectura? Doncs tampoc. De fet, aquí ara es veu una mica petitó, però en aquests
en aquestes tres imatges que us he mostrat abans, si us fixeu, aquí he mantingut la graella de rectangles auris, entre cometes, que hi ha en el Taj Mahal, que algú es va dedicar a col·locar aquí i dir que l'arquitecte del Taj Mahal va posar rectangles auris. És que ni tan sols són rectangles auris aquests. No s'han pres ni la molèstia de posar un rectangle auri. Hi ha molta llegenda urbana per internet. Ni la seu de la ONU, ni el Taj Mahal, ni Notre Dame, ni tants altres. Res. Només un arquitecte conscientment va utilitzar la proporció àurea en el modulor, que va ser Le Corbusier. I després, si voleu, i tenim temps, podem discutir una mica perquè Le Corbusier va participar tangencialment en el disseny de la seu de la ONU i per això hi ha certa polèmica. Ho podem parlar després, si voleu. En música, ni Mozart, ni Bartók, ni Chopin. Debussy no està clar. Diuen que sí, diuen que no, per tant, em rento les mans. No dic res al respecte. Però aquesta sí que és forta, eh? Les proporcions del cos humà. Les proporcions del cos humà. No s'aguanta per enlloc, no? A veure, ja no és una qüestió només de la variabilitat genètica que hi hagi entre cada ésser humà, ja no és només una qüestió d'això. És una qüestió de que si tu fas una asseveració, clar, dir que Dalí o Leonardo da Vinci van utilitzar rectangles auris en les seves obres d'art és una cosa, és una qüestió que o bé ho van fer o bé no ho van fer. Però clar, aquí estàs fent una asseveració sobre un objecte físic que segueix unes lleis naturals. I el meu cos es desenvolupa seguint unes lleis naturals. Si tu dius que el meu cos hauria de seguir les proporcions àurees, has de donar una explicació del per què és així. Ha d'haver-hi alguna raó, una causa evolutiva que sigui un avantatge des d'un punt de vista de selecció natural perquè el meu cos hagi desenvolupat les proporcions àurees, si no seria molta casualitat realment. Això no, home, no. No. De cap manera. Respecte al disseny industrial, targetes, DNIs, etc. Sí, per què no? Ho hem dissenyat nosaltres, no? Si volem posar la raó àurea, la podem posar si volem. Cap problema. En definitiva, són dissenyadors els que fan això. Cap problema. No discutirem al respecte. Potser ara us ha quedat una mica la sensació de dir, bueno, aleshores què? Tota la fama que té la raó àurea, que apareix per tot arreu en l'art, etc., ha perdut tot el sentit? No, no ha perdut tot el sentit. De fet, d'aquí poc reintroduiré la raó àurea, però d'una manera molt més espectacular del que seria si aparegués en obres d'art. Doneu-me uns minuts, perquè abans he d'introduir el concepte de successió de Fibonacci. Anem a parlar, per tant, breument sobre la successió de Fibonacci. La va construir aquest home, Leonardo da Pisa. Ens podríem passar també una hora parlant només de la vida d'aquest home, és una vida interessantíssima. El seu pare era comerciant, comerciava per tot el Mediterrani, i s'enduia el seu fill amb els seus viatges a comerciar. I això va fer que aquest senyor tingués contacte fort amb totes les cultures àrabs d'aquella època, no li diré àrabs, diré l'expansió islàmica de l'època, i per tant amb la ciència i les matemàtiques, que en aquella època s'aguantaven gràcies als pobles àrabs. Estem parlant d'una època en la que Europa era un desert de coneixement i sort dels àrabs que van agafar tot el coneixement dels grecs i el van mantenir i fer avançar. I a través d'ells, Leonardo da Pisa va entrar en contacte amb una cosa que canviaria el panorama europeu radicalment, que és el sistema indoaràbic numèric, el sistema numèric indoaràbic. En la seva època tothom operava amb els nombres romans, que són una tortura per fer càlculs aritmètics. Ell, a través d'aquest llibre, que dèiem el Liber Abaci, va introduir per primera vegada els nombres que avui en dia utilitzem, l'1, el 2, el 3, tal com els escrivim, els va introduir ell, a partir del sistema numèric indoaràbic. I en aquest llibre, Liber Abaci, hi ha aquest problema famós dels conills. El problema dels conills, que és un exercici mental molt interessant, en el qual ens plantegem el següent problema. Si jo tinc una parella de conills l'1 de gener
i, en base a 3 restriccions, que ara les comentaré, quantes parelles de conills tindré al final de l'any. I aquestes 3 condicions són aquestes. La primera, quan una parella de conills neix, tarda un mes en esdevindre fèrtil. Entre cometes, tarda un mes en créixer. Després, un cop és fèrtil, s'aparellen i aleshores tarden un mes en parir una nova parella de conills. La gestació dura un mes. I després, un cop arriben en aquesta fase adulta, cada mes tenen una parella nova de fills. Són conills. Llavors, anem a comptar realment com funcionava això. Doncs a veure, mira, l'1 de gener tenim aquesta parella de conills petits. Per tant, el nombre de parelles de conills que tenim és 1. Aquestes Fs representen cada mes. Passa el mes de gener, l'1 de febrer, aquesta parella de conills ha crescut i ha esdevingut fèrtil. Per tant, seguim tenint una parella de conills i ara aquests dos s'aparellen i en el llarg d'aquest mes de febrer han gestat una nova parella. De manera que l'1 de març ja tenim 2 parelles de conills, els originals i la primera generació. Passa un altre mes i la primera parella engendra una altra i els altres s'han fet grans. I ara aquests s'aparellen i, per tant, al termini del següent mes, aquests tenen un altre, aquests creixen i aquests ja han gestat una nova parella. I ara en tenim 5 de parelles. I el següent mes, aquests tenen un altre, aquests creixen, aquests en tenen un altre, aquests en tenen un altre i aquests creixen. I ara en total ja en tenim 8. I fixeu-vos que, com ja haureu vist a fora, la successió de Fibonacci té aquesta curiosa propietat en la qual un terme de la successió es troba sumant els dos anteriors. 1 més 1 és 2, 1 més 2 és 3, 2 més 3 5, 3 i 5 8, i així anar fent. 8 i 5 13, 21, 34, anar fent. Sempre trobeu qualsevol nombre de la successió de Fibonacci el trobem sumant els dos anteriors. I aquesta successió de Fibonacci té moltes propietats interessants aritmètiques, després si tinc temps us ensenyaré una, però anem a les que ens interessen ara. Fixeu-vos, aquí tinc col·locats uns quants nombres de la successió de Fibonacci. I ara, en aquesta columna, el que estem mirant són quocients de termes de la successió de Fibonacci. Estic agafant els dos primers termes, divideixo aquest entre l'anterior, 1 entre 1, em dona 1. Després la següent parella, divideixo 2 entre 1 i em dona 2. 3 entre 2, 1,5. I així vaig fent. A mesura que vaig avançant, em vaig avançant en la successió de nombres i sempre calculo el quocient d'aquest nombre amb l'anterior. I fixeu-vos, numèricament, aquests quocients s'apropen cada vegada més cap a quin nombre? 1,6, 1, 8, 0... És el que havíem vist abans, és la raó àurea. És la raó àurea. Això és una connexió màgica, això sí que és màgic. Els quocients de nombres de la successió de Fibonacci, a mesura que avancem en la successió, com més avancem en la successió, més ens acostem al valor numèric de la raó àurea. No és l'única connexió que hi ha entre aquests dos. Anem a explorar-la una altra. Recordeu l'equació àurea, a partir de la qual trèiem el nombre fi? Fixeu-vos que a partir de l'equació àurea hem trobat el nombre fi, que per tant compleix l'equació àurea, i si aquests dos termes els transporto a l'altra banda de la igualtat, trobarem aquesta relació entre la potència quadrada del nombre d'or, del nombre auri, com ell mateix més 1. Això es compleix així per al simple fet que el nombre auri compleix l'equació àurea. Ara imagineu-vos que multiplico aquesta igualtat, aquesta relació, la multiplico tota ella per al nombre auri, una altra vegada. Si multiplico una altra vegada, doncs el nombre fi per fi és fi elevat a 3. Fi multiplicat per fi és fi al quadrat. I fi multiplicat per 1 és fi. Sí? I ara, aquí, on hi ha fi al quadrat, hi col·loco el que sé que és fi al quadrat, que és fi més 1. I després li sumo aquesta fi. Aquest fi més 1
és aquest fi al quadrat reescrit d'aquesta manera. I ara agrupo termes i fi més fi és 2 vegades fi més 1. Seguiu-me el joc. Torno a multiplicar per fi aquesta equació d'aquí. I ara fi al cub per fi és fi a la quarta, fi al quadrat per fi és fi al cub, fi per fi és fi al quadrat. I ara fi al cub, en lloc de fi al cub, hi escriuré el que és fi al cub. Fixeu-vos, fi al cub és el mateix que dir 2 vegades fi més 1. Per tant, escric 2 vegades fi més 1. I fi al quadrat era fi més 1. I si ara agrupo aquests termes, el que obtinc és 3 fi més 2. I així vaig fent. Multiplico per fi una altra vegada, agrupo termes i vaig reescrivint. I això ho puc anar fent amb potències successives del nombre auri. I fixeu-vos què passa. Reconeixeu aquests nombres? Successió de Fibonacci, no? La successió de Fibonacci. Aquí hi ha una altra connexió entre les potències successives del nombre auri i els nombres de la successió de Fibonacci. Naturalment, no estic dient que això sigui algo misteriós, té la seva raó i la seva causa profunda, que no discutirem ara, però aquesta és la relació principal que ens permet donar pas a la següent part, que és on la cosa es comença a posar interessant. Fixeu-vos. Ara aquí tinc un rectangle auri, i el que faré és agafaré un dels costats del rectangle auri i el transportaré cap aquí fins a obtenir un quadrat. I després faré el mateix amb el que m'ha quedat, que també era un rectangle auri. I aquí també. I aquí també. Vaig construint quadrats successius a partir d'aquests rectangles auris que em van apareixent aquí. Un cop tinc això, aquí el que puc fer és agafar i dibuixar quarts de circumferència des del primer de tots. Se m'ha quedat la memòria una mica tonta i no heu vist el progrés. Però, perquè us feu una idea, hem dibuixat aquí un quart de circumferència prenent aquest centre, aquest quart de circumferència. Després, prenent aquest centre, aquest quart de circumferència, i aquest quart de circumferència, i aquest quart, i aquest quart, i així anar fent. I això ho puc anar fent cada vegada més endins, més endins, més endins. Això és el que en diem l'espiral àurea. Després podrem discutir, si voleu, si això se li pot dir espiral o no, però és una espiral àurea, li diem espiral àurea. Us la presento perquè apareixerà d'aquí molt poc en llocs insospitats. A part de l'espiral àurea, hi ha una altra, que també la podem construir. Fixeu-vos en aquest palet d'aquí, i ara el desplaço una mica cap a la dreta. I ara imaginem-nos que aquests dos trossets d'aquí són quadrats, i li dic a aquest quadrat que té costat 1. Aquest quadrat d'aquí té costat 1, i aquest d'aquí també. I si els dos tenen costat 1, com que estan un al costat de l'altre, i aquí l'únic que he fet ha sigut apilar-hi un quadrat que ocupa la mateixa àrea, aleshores aquell costat ha de tenir costat 2. Perdó, aquest quadrat ha de tenir costat 2. Si això és 1 i això és 1, llavors tot això és 2. I si això és 2 i això és 1, aquest costat val 3. Sí? I si aquest costat val 3 i aquest costat val 2, el de sota, el quadrat gran de sota, té costat 5, i l'altre té costat 8. I aquest té costat 8 més 5, 13, i aquest 13 més 8, 21. I així anar fent. Els nombres de Fibonacci una altra vegada, i a partir d'aquí puc dibuixar-hi una altra espiral. Veieu com es va dibuixant per aquí? També són quarts de circumferència, i és el que en diem l'espiral de Fibonacci. I l'espiral de Fibonacci és la que em permet que un senyor pugui fer aquest vídeo, en el qual superposem l'espiral de Fibonacci a sobre del Nautilus. Fixeu-vos, aquí, potser algú ha vist aquest vídeo, molt interessant, molt maco. Estan apareixent els nombres de la successió de Fibonacci, amb la seva operació de sumo els dos anteriors per obtenir el següent, i els anem col·locant amb aquests quadradets,
i anem dibuixant aquesta espiral de Fibonacci. Espiral de Fibonacci. I aquesta espiral moltes vegades s'utilitza, com deia, com a una eina per superposar a sobre del Nautilus, la closca del Nautilus. Per què ho fem això? El Nautilus, la closca del Nautilus, de fet, creix d'una manera molt especial, que és créixer augmentant el tamany però mantenint la forma. I créixer augmentant el tamany però mantenint la forma no és ben bé una espiral de Fibonacci. Veieu, les cambres de l'espiral del Nautilus es van apilant una sobre l'altra de manera que cada vegada la següent és més gran i es manté la forma. Aquest tipus de creixement, el tipus de creixement d'augmentar el tamany mantenint la forma, no és ben bé una espiral de Fibonacci, és el que en diem una espiral logarítmica. Però, bueno, paro ja el vídeo. Ja hem vist en aquesta xerrada quines són aquelles coses que ens permeten poder superposar l'espiral de Fibonacci a sobre del Nautilus, encara que no sigui ben bé cert això. I és la relació entre aquestes tres espirals. L'espiral logarítmica, una espiral àurea o una espiral de Fibonacci. Una espiral logarítmica és una espiral amb totes les de la llei, que segueix una equació matemàtica que relaciona com va creixent el radi de l'espiral a mesura que va obrint-se l'angle d'aquesta espiral. Aquí la teniu dibuixada en vermell, una corba vermella. A vegades veureu trossets, i a vegades no, perquè alguns trossets estan en groc. Ara explicaré què és aquest groc. En verd també veureu alguns trams que són verds. Es troba l'espiral àurea, la que havíem dit al principi. I fixeu-vos que en algunes regions no es veu ni el verd ni el vermell, sinó que es veu una cosa groga. Les regions grogues, que de fet, fixeu-vos que a mesura que ens acostem al centre, que a vegades són més importants, són regions de solapament. Regions on l'espiral logarítmica i l'espiral àurea són idèntiques. No són matemàticament exactes l'una a l'altra. Però si deixem de banda una mica aquest purisme, realment són pràcticament el mateix. Per això és molt fàcil que molts fenòmens naturals que de fet són regits per espirals logarítmiques ens pensem que estan regides per espirals àuries. Però a més, fixeu-vos que aquest Nautilus l'estàvem superposant amb una espiral que no era ni àurea, era una espiral de Fibonacci. Per què puc fer això? Per què l'espiral de Fibonacci també s'assembla a l'espiral àurea? Per què? Per quina raó? Per el que hem vist abans. Perquè els quocients de nombres de la successió de Fibonacci, a mesura que anem avançant en la successió, cada vegada s'assemblen més a la raó àurea. Per tant, aquestes tres coses estan entrelligades entre si. I això és el que em permet donar pas a l'última part, que és què és el que passa amb la raó àurea, la successió de Fibonacci i la natura, que sembla que també apareixen per tot arreu. Però ara ja estic entrant en terreny científic. En terreny científic. I per tant, d'aquí en tenim evidències, evidències sòlides, que tots vosaltres podeu comprovar si aneu a donar un passeig pel camp. Anem a comptar pètals. La majoria de les flors, naturalment hi ha flors amb qualsevol nombre de pètals. Aquí està la gràcia de la variabilitat genètica. Però la immensa majoria de flors, fixeu-vos que el nombre de pètals que tenen són 3, algunes tenen 3, algunes tenen 8, la majoria de les flors tenen 5 pètals, algunes tenen 13, algunes 21, 34, algunes flors arriben a tenir 55 o 89 pètals. Són tot nombres de Fibonacci. Aquí no estic dient res que no s'hagi comprovat experimentalment. Aquesta és la gràcia, que això és anar-se'n al camp, agafar una bateria de centenars de flors i comptar i veure que empíricament això és el que es troba. Això és el que es troba. Però aquí no s'acaba la cosa. A fora de l'exposició teníeu pinyes, oi? En aquestes pinyes, fixeu-vos que la distribució
geomètricament, l'aspecte de la pinya, se li poden intuir una sèrie d'espirals. Si no és fàcil veure-ho així, veiem-ho amb un esquema. Aquí us faig un esquema del que és la pinya de dalt, i podem comptar dos tipus d'espirals. Podem comptar espirals horàries, que creixen en el sentit de les agulles del rellotge, i podem comptar espirals antihoràries, que creixen en el sentit contrari de les agulles del rellotge. I d'aquests dos tipus d'espirals, les pinyes en tenen 8 d'horàries, nombre de Fibonacci, i 13 d'antihoràries, un nombre de Fibonacci. I això, i aquesta és la part més important per mi de tota la xerrada que estem fent avui, això algú podria pensar, això passarà amb unes quantes pinyes, però si jo me'n vaig i agafo una qualsevol aleatòriament, segur que no passa. Bé, es van fer estudis al respecte a finals del segle XIX. Passat un segle, a finals del segle XX, perquè els científics tenen aquesta propietat fantàstica que se'n diu ser escèptic, els científics de finals del segle passat no s'ho creien i van dir anem a repetir aquest experiment, però amb moltes més pinyes. I ho van fer amb 12.750 pinyes de 650 espècies diferents. I el nombre de pinyes que van trobar que tenien 8 espirals horàries i 13 espirals antihoràries, la recurrència amb la que això passava era del 92%. Ara, per aquells que no pertanyin al camp de la ciència, una recurrència del 92% amb un fenomen natural que està subjecte a una variabilitat increïble, això no pot ser un accident, no pot ser casualitat. Una recurrència del 92% és indici de que darrere hi ha un fenomen natural molt concret que es pot modelitzar matemàticament. Això també passa amb els girassols. Aquests també ho haureu vist moltes vegades. Les llavors d'un girassol s'organitzen també en parelles de 21 espirals horàries amb 34 espirals antihoràries, o 34-55, o 55-89, o 89-144, o 144-233, tot parelles de nombres de Fibonacci. Tot parelles de nombres de Fibonacci, en funció del tamany. I amb les pinyes no de pinyons, sinó les pinyes tropicals, també passa. 5 espirals horàries planes, 13 espirals horàries obliqües, 8 espirals antihoràries obliqües. Amb recurrències molt similars, de més del 90%. Això és el que passa a la natura. I per què hi ha aquestes espirals? D'on surten aquestes espirals? Doncs aquí és on recuperem la raó àurea. Agafeu un cercle de longitud qualsevol, perímetre qualsevol, m'és igual, i talleu-lo amb 2 segments que segueixin la proporció àurea. Un tros del perímetre d'aquest cercle serà 1, l'altre tros serà fi, mantenint les proporcions. Doncs resulta que el sector circular, l'angle que sosté aquest tram de 1, aquests 137,5 graus, que és el que coneixem com angle auri, també l'haureu vist per allà fora, juga un paper importantíssim aquí. De moment, aparquem aquesta idea i anem a veure què és el que podem fer al respecte. El que podem fer, si sospitem que aquí hi ha alguna qüestió, algun fenomen natural que encara potser no sabem explicar, si hi ha algun fenomen natural que està produint aquestes estructures espirals, s'ha de poder modelitzar matemàticament. I una cosa que es pot modelitzar matemàticament es pot simular amb un ordinador. Per tant, agafem un ordinador i li diem a l'ordinador, fes aparèixer una llavor. I ara, desplaça aquesta llavor una mica per donar lloc a la següent llavor. I aquesta següent llavor, desplaça-la també perquè pugui aparèixer la tercera llavor. I aquestes 2 primeres llavors, separa-les un angle auri. I la tercera llavor la separes un angle auri de la segona, i la quarta de la tercera. I distribueix aquestes llavors de manera que surti el que surti. I el que surt és això. Això no està programat perquè surtin espirals. Està programat perquè les llavors deixin pas a les següents llavors separant-se un angle auri. I de forma espontània sorgeixen aquestes estructures espirals.
de forma espontània. I això ho visualitzarem aquí. Fixeu-vos el que deia, creix una llavor i l'altra que s'aparta 137 graus i l'altra, i així anem produint llavors, totes elles separades un angle de 137 graus. I de forma espontània, la distribució d'aquestes llavors es col·loca d'aquesta manera que fa sorgir espirals. Bueno, paro el vídeo perquè la música és molt maca, però ja no hi ha més informació. I finalment, explorem l'últim territori on el qual el lligam entre les matemàtiques i la natura es veu de forma més evident, que és la filotaxi. Aquesta disciplina dintre de la botànica que es dedica a estudiar la disposició espaial de les fulles a mesura que van brotant a la tija d'una planta. Fixeu-vos, això funciona de la següent manera. Quan una planta està creixent, les fulles es van distribuint al llarg d'una hèlix a mesura que van pujant. Ara veurem per quina raó. Per caracteritzar això, el que fan els botànics és això d'aquí. Diguem-li P, nombre P, el nombre de girs complets abans que una fulla reposi a la vertical d'una altra. Mireu això. Veieu aquesta fulla 1, que està com ficant-se dintre de la pantalla? És aquesta fulla 1. Aquesta és la vista lateral, aquesta és la vista des de dalt. Per tant, aquesta fulla 1 és aquesta d'aquí, que es fica endins de la pantalla. La següent fulla 2 ha crescut una mica més amunt, separant-se un angle auri. La següent fulla, la tercera, està aquí. La quarta, aquí. La cinquena, aquí. I la sisena tornaria a caure a sobre de la primera. Per això ja no l'apunto. Per tant, aquí el que estic comptant és compteu el nombre de voltes que hem fet abans que la sisena fulla, paf, caigui a sobre de la vertical de la primera fulla. I aquest número de voltes li diem P. Definim un segon nombre, que sigui Q, que és el nombre de fulles que han crescut en aquestes voltes. En el nostre cas, 5. Han crescut 5 fulles en, si ens hi fixem, 2 voltes. I agafem aquests dos nombres i la divisió d'aquests dos nombres és el que els botànics li diuen la divergència de la planta. La divergència de la planta. I ara anem a mirar quines són les divergències més comuns a la natura. I fixeu-vos. Om, tiler, la llima i moltes herbes. 1 sobre 2. 1, 2. Dos nombres de Fibonacci. El faig, l'avellaner, el jonc. 1, 3. Nombres de Fibonacci. Roure, cirerer, pomer, grèvol, pruner. 2, 5. Uns altres que tenen 3, 8. Divergència 5, 13. Nombres de Fibonacci una altra vegada. Per tant, fixeu-vos, això vol dir 2 fulles per cada volta. Aquestes són 3 fulles per cada volta, 5 fulles per cada 2 voltes, 8 fulles per cada 3 voltes. L'exemple que teníem aquí era una 2, 5. 5 fulles en 2 voltes. Això té una explicació, naturalment. La història de l'explicació és llarga, llarga, llarga. Perquè la filotaxis, fixeu-vos que Theophrastus, 3 segles abans de Crist, ja va parlar en un llibre, Recerca sobre plantes, una traducció una mica lliure, la veritat, és el primer lloc on algú parla de què és el que passa amb les plantes que les seves fulles creixen d'aquesta manera tan curiosa. I després Leonardo da Vinci, Kepler, Bonnet, successivament, veien aquesta relació, potser ningú es va atrevir encara a posar manos en la massa i donar explicacions. Es va fer molta feina al llarg del segle XIX i segle XX, però no va ser, fixeu-vos, fins a l'any 1993, en termes d'història de la ciència, això és ahir, 1993, 2 matemàtics aplicats, que van modelitzar tots aquests fenòmens, van acabar de fer els últims retocs a un model que el que fa és precisament això, relacionar la seqüència de Fibonacci amb el creixement de les plantes i donar una explicació.
al respecte. I l'explicació, com algú ja pot haver mig intuït, té a veure amb el que tenen a veure la majoria de les coses, que és amb la gana. Amb la gana que tenen les plantes i d'on treuen l'aliment. Més que res d'on treuen l'energia. Té a veure amb la llum del sol. Té a veure amb com s'han de disposar les fulles perquè no es bloquegin la llum solar, les unes amb les altres. Hi ha moltes maneres en les que una planta podria disposar les seves fulles perquè unes no es tapin amb les altres i optimitzar la quantitat de llum solar que els hi arriben a cadascuna d'aquestes fulles. I he dit la paraula clau, optimitzar. I la manera d'optimitzar això, maximitzar la quantitat de llum solar que li arriba a la planta, minimitzant l'ombra que es fan unes fulles sobre les altres, es fa a través de l'angle auri. A través de l'angle auri. És el que dic aquí. Que tot el misteri es redueix a una estratègia adaptativa. Maximitzar la llum solar, minimitzar l'ombra. Molt bé, i per anar acabant, us presento aquí un mosaic de molts fenòmens que clàssicament s'han associat sempre amb la raó àurea i les espirals de Fibonacci o l'àurea, vulgueu. I a mi em sembla que aquest és el millor resum que podia fer respecte al que hem parlat aquesta xerrada. Fixeu-vos que hem començat presentant la raó àurea, comentant una mica, o intentant tombar una mica tots els mites que hi ha respecte a la presència dels rectangles auris en obres d'art, i potser a algú li havia quedat una mica la sensació, com dic, que m'han estat enganyant tota la vida, quina decepció. Però penseu per un moment en el que hem parlat amb la segona part de la xerrada, que és la presència de la raó àurea i de la successió de Fibonacci en plantes, en processos naturals. En el fons, la meva opinió, si ho penseu una mica, tampoc tindria res d'especial que Leonardo da Vinci hagués utilitzat rectangles auris en les seves obres o que Fídies utilitzés el rectangle auri en la façana del Partenó. Nosaltres som humans, nosaltres creem el disseny, nosaltres fem aquell edifici i jo, si faig l'edifici, el puc fer com em doni la gana, amb tot el respecte. Puc posar-hi allà les proporcions que vulgui. Però fixeu-vos aquí, això no ho han fet humans, això ho ha fet la natura. La natura s'està guiant per processos naturals, modelitzables matemàticament, i aquí estem veient estructures que ha fet la natura. Que ha fet la natura. Pinyes, cargols, cactus, el vòrtex d'una tormenta, el romanesco que hi havia allà fora, que a més està relacionat amb tot el tema de fractals, que malauradament no l'he inclòs a la xerrada perquè se'ns hagués allargat massa, però també molt interessant. Les galàxies. Això d'aquí és l'ovari d'una femella de rap. El Nautilus. Les flors amb els seus pètals que tenen Fibonacci pètals. Fixeu-vos, a tot arreu apareixen o bé directament nombres de Fibonacci o bé espirals àurees o espirals de Fibonacci que en el fons estan aproximant molt bé el procés que hi ha al darrere realment, que és l'espiral logarítmica. Per mi aquí està la veritable bellesa. La veritable bellesa està aquí. Deixeu-me que acabi amb una frase de Galileo Galilei, un dels pares de la ciència, que diu: el llibre de la naturalesa està escrit amb la llengua de la geometria. Fixeu-vos, tot això és pura geometria. L'harmonia del món es troba en les formes i els nombres. La majoria de les vegades aquesta perfecció s'expressa en patrons que podem reconèixer en diferents organismes i formes. De vegades pertanyen a diferents regnes, plantes, animals, o de vegades aquesta perfecció es repeteix en dimensions incomparables, un ovari, una tormenta, una galàxia. Aquí està la bellesa, jo crec. Gràcies.